presentació d'una altra xerrada. Em presento, em dic Enric, formo part des de fa poquet de l'equip tècnic de la Barcelona en Comú, portant temes d'administració i finances. Entenc que sereu dels responsables de que Barcelona en Comú sigui tan transparent com nosaltres li estem demanant a l'Ajuntament o li estem demanant a qualsevol administració pública. I soc membre de la plataforma per l'auditoria ciutadana del Delta. Uns quants de vosaltres ja ens coneixem de diferents xerrades o de mogudes que hi ha hagut d'altres companyes meves que han anat a diferents municipis. Llavors, res, convidar-vos a que ens utilitzeu com a plataforma, dir que ajudem a promoure mocions antideute, ajudem a apretar les administracions perquè estiguin més obertes, perquè estiguin més participatives, etc. Llavors, el motiu pel que s'ha convidat aquí és exactament per una de les línies de treball de la plataforma, que és la creació d'observatoris ciutadans municipals. Us sona, més o menys? Vale, llavors aniré ràpid, tenim uns 7 minuts, 8... Bàsicament, la justificació de la proposta. Nosaltres hem estat durant els darrers 4 anys donant voltes per molts municipis catalans i fora de Catalunya i tal, i ens hem trobat, què ens hem trobat? La gent anant a les places, parlant amb la gent que començava a crear noves candidatures, etc. Bàsicament que hi ha molt poca gent, hi ha molt poca ciutadania, inclús la més mobilitzada, que fiscalitzi els ajuntaments. Llavors, quina és la visió que tenim? Dic, òbviament no és necessari que tota la ciutadania de sobte ens posem a fiscalitzar econòmicament les nostres administracions, però en tot cas sí que fa falta que augmenti el número de persones. No estem parlant de gent activista que ens convidaven a municipis perquè els féssim una xerrada de deute i només arribar allà, el primer que els preguntàvem és: sabeu quin deute té el vostre ajuntament? I la veritat és que no ho sabien. D'acord? Llavors, això per una banda. Després, poc coneixement de com funcionen les administracions en general. Què us he de dir? Dic, vosaltres que treballeu la base en els vostres espais, és això que ens trobem. Les suposades figures, organismes que haurien de fiscalitzar, controlar, que no hi hagi descontrol a les administracions públiques, rotllo Tribunal de Comptes, Sindicatura de Comptes, no han funcionat. I una altra que perquè és de les més importants, existeix una prepotència generalitzada quan els ciutadans se'n van cap a l'administració i demanen informació pública, informació que és nostra i que de fet ara la llei de la transparència encara es ratifica que és d'accés públic, les respostes són molt xulesques, d'acord? Llavors, vist això, què proposem? Proposem la creació d'espais independents, independents de qualsevol partit polític, independent de l'administració per fiscalitzar els ajuntaments de manera col·lectiva, oberta i permanent. D'alguna forma, des de la plataforma creiem que són espais idonis per promoure, facilitar processos d'auditoria ciutadana. La raó de ser, quina és la raó de ser d'aquests observatoris? Ho podríem resumir amb uns quants, però bàsicament són aquests. Si podem millorar el nivell de transparència municipal, apretant des de fora hem aconseguit millores, més enllà de les pancartes. Si en la pràctica tu millores la transparència d'un ajuntament, ells al final, perquè et posis la medalla a tu, se la volen posar ells, evidentment. Llavors, res, funciona. Dic, el fet de pressionar des de fora perquè es millorin els nivells de transparència. També partim d'un nivell que abans a molts municipis el nivell de transparència era 0. Llavors les primeres millores són fàcils d'aconseguir. Promoure la participació ciutadana de manera conscient, estem tots parlant, ja comencem tots a parlar de la necessitat de generar processos de participació ciutadana, de pressupostos participatius, etc. Si volem gent que participi i d'una forma no manipulada, necessitem que es formin, que comencin a entendre com es gestiona un ajuntament. La creació del coneixement col·lectiu, promoure la cultura del bé comú, d'alguna manera fer veure a la gent que, escolta, l'Ajuntament és nostre, els diners són nostres, els impostos són nostres i, per tant, volem tenir dret a fiscalitzar tot el que vulguem i volem tenir dret a participar també tot el que vulguem. I d'alguna manera també aquesta. Si totes aquelles administracions que han estat totalment opaques, l'opacitat té molt a veure amb la corrupció. Ja no és que siguem ni millors persones ni pitjors persones, quan la gent no se sent controlada, al cap dels anys acabes degradant, i es creen xarxes clientelars, etc. Llavors, les funcions, bàsicament, què fan? És molt senzill. Per una banda, des dels observatoris el que estem fent és alliberar i publicar els pressupostos de les administracions públiques en format obert. Fins quan ho fem? Doncs fins que l'administració no ho faci. I de fet estem fent incidència positiva amb el sentit que si l'Ajuntament no dona els pressupostos o informació econòmica en format obert, nosaltres les obrim, les compartim i a més convidem a l'Ajuntament que ara ja no tens disculpa per no compartir això a través de la vostra pàgina web. D'acord? Després facilitem un canal perquè tots aquells ciutadans que volen interactuar amb l'administració, que volen exercir el seu dret a la informació, ho facin a través del canal de l'Observatori.
Què permet aquest canal? Qualsevol consulta que realitzi aquest ciutadà serà pública, la gestiona l'Observatori i la resposta de l'administració local també es fa pública. I a més s'avisa l'administració i el resultat a molts municipis ha sigut molt xulo, d'acord? Per altra, una vegada tenim les respostes de les administracions, es permet analitzar i valorar, i per últim, ja us imagineu, informar, comunicar, difondre, etc. Quins recursos oferim des de la plataforma perquè podeu ajudar a promoure aquests observatoris a les vostres localitats? Ja tenim una miqueta de tot, d'acord? Però des d'un software lliure que anem desenvolupant en xarxa, que està força bé, un espai fòrum per compartir totes les mogudes que van passant als diferents observatoris, i una wiki amb diferents manuals, etc. Aquí teniu la web, podreu enviar informació. El software entenc que no va falta que us l'ensenyi, ja sabeu de què va, sí? Us el podeu imaginar. Llavors, bàsicament, com ho estem promovent? Doncs no és complicat, estem buscant a diferents municipis 3, 4, 5 persones que es comprometin a liderar el projecte, d'acord, i a tirar-lo endavant, els formem, després els animem a agafar el software que tenim, la nostra pàgina web i que l'adaptin al seu municipi, i una vegada ja estan formats i ja tenen una estructura mínima, a partir d'aquí és treure-ho al carrer. Ara mateix quants hi ha a l'estat espanyol? Aproximadament uns 40 i pico, tirant a 50. Tots estan actius? No, jo de fet diria que d'actius, d'aquells que estan tenint incidència real en el seu municipi, hi haurà uns 20 i pocs, o potser uns 20. Aproximadament. Llavors, entenc que ara estic aquí, tots són persones que estem participant de diferents candidatures, de fet nosaltres representem un partit polític. Llavors, nosaltres podem, com a partit polític, promoure aquests espais de contrapoder? Doncs no, com a partit polític no ho podem fer. Sí que podem fer, tots tenim la doble vessant que tenim un peu dintre de l'administració i un peu fora de l'administració, així que el que podem fer com a partit polític és promoure d'alguna manera, tots tenim la nostra part activista, per tant, desenvolupar-ho des d'allà i en la mesura que hi hagi diferents persones de fora del partit que vulguin assumir la gestió d'aquest observatori, simplement deixar-los i des de la pròpia administració reconèixer la feina que fan aquests espais de contrapoder. Més o menys com està la xarxa, que ara s'ha ampliat una miqueta, estem ja vora els 40 llargs, la xarxa més potent comença a estar a Catalunya, però tot just ara es comença a ampliar la zona de Castilla-La Manxa i la zona d'Andalusia. Què més? I res, ho deixaria així. Entenc que ja us sona més o menys el projecte, així que si veieu que el vostre grup, el vostre municipi pot resultar interessant, doncs encantat de poder col·laborar amb vosaltres. D'acord? La pàgina web, podeu fer la pàgina web? La pàgina web és aquesta d'aquí. Si poseu al Google Observatori Ciutat Municipal en català, castellà o anglès, seran les primeres referències que sortiran, d'acord? I podeu anar als diferents, des de la pàgina web, per exemple, podeu anar a les diferents webs dels diferents grups i podreu veure l'activitat que tenen. Una miqueta, i tot això per què serveix? Us poso alguns exemples de la incidència política positiva que s'està tenint des de diferents observatoris. Primer, el nivell de transparència de molts municipis ha millorat simplement pel fet que existís un observatori. No s'ha reconegut, però ha estat així. Badalona, per exemple, que és curiós, dels pocs municipis governats pel PP, durant un temps, durant uns mesos, fa 2 anys, va ser el municipi en matèria econòmica més transparent de tota Catalunya, perquè hi havia gent que estava apretant des de fora. Al Cantarell, un municipi de Múrcia, van aconseguir accedir a un contracte que s'estava negociant, van veure diferents il·legalitats i el van aconseguir anul·lar. Terrassa, que ara mateix a Terrassa es plantegen processos d'auditoria ciutadana, algo així com pressupostos participatius. Doncs qualsevol procés participatiu que vulguem liderar des dels ajuntaments, com a mínim necessitarem un òrgan de control, una comissió de control. I aquesta comissió de control pot haver-hi representació política, representació tècnica, però òbviament fa falta representació civil. I què millor que estructures semblants observatoris perquè participin. L'Observatori de Vera, que ha aconseguit, a través de la proposta de pressupostos de l'Ajuntament, ha aconseguit que s'anul·lés perquè ha pogut trobar diferents irregularitats i s'ha impugnat el pressupost. Que estem tenint diferents punts.
Vosaltres no entenc que tots parlem de participació i tots quan arribem a l'Ajuntament el primer que pensem és, per exemple, anem a realitzar pressupostos participatius, no? O anem a realitzar audiències públiques perquè la gent entengui què és el que estem fent a l'Ajuntament, i la realitat és que costa molt. Nosaltres generem els espais, però després la gent no ve. Doncs bé, des de fora també estem treballant per precisament això, no? Perquè la gent s'interessi per aquests temes i no només 2 setmanes abans que s'aprovin els pressupostos, que llavors és massa tard, i que això ho hem d'anar treballant durant tot l'any. D'acord? Doncs això.